nascut al barri mariner del Cabañal, Canyamelar, Josep Vicent Boira Maiques és, és doctor en Geografia per la Universitat de València, de la que és professor. A més, d'ampliar estudis en diverses universitats italianes, ha sigut professor visitant en la Miami University i pertany a l'Associació de Geògrafs Americans. És autor de nombrosos treballs d'investigació i col·labora habitualment en diversos periòdics i revistes especialitzades. Té al seu currículum diversos premis i des de fa dos anys és secretari autonòmic d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori. Consideràvem que era la persona adient per a parlar sobre els efectes que pot tindre les nostres infraestructures eh, la mancança de, de pressupost reservat a la comunitat valenciana per part del, del govern central. Eh, jo soc Vicent Boira, professor, benvingut, bona vesprada. Hola, bona vesprada, moltes gràcies. Comencem, si li sembla, per l'última hora. Crec que han tingut una reunió amb el president Puig este matí a la Generalitat i s'han decidit coses. Sí, efectivament, este matí, de bon matí, hem tingut una reunió amb la consellera Maria José Salvador, jo mateix i l'equip de la conselleria en el president de la Generalitat per a transmetre-li les dades últimes que tenim després de les anàlisis que hem realitzat i posar-nos a disposició també de l'estratègia que la Generalitat Valenciana vulgui adoptar ara a efectes d'alguna manera de respondre a aquesta difícil situació en la que ens deixen els pressupostos generals de l'estat de 2017, efectivament. Per on passa aquesta estratègia? Hi ha alguna reunió prevista? Sí, el president, el president coneix i, la, i és... Eh, el president de la Generalitat, igual que el president de les Corts Valencianes, han mostrat ja, que són les màximes autoritats, diguem-ne, civils, en aquest cas, de la comunitat valenciana, han mostrat ja la seva preocupació i han començat a, a moure les peces que cadascú ha de moure. El president de l'Escorx ja ha promogut entre els grups parlamentaris una resposta Eh, consensuada i única eh, davant d'aquesta situació i el president de la Generalitat adoptarà les mesures en, que tinga a la seva disposició també per dur endavant aquesta preocupació. Com ha manifestat este mateix matí a la premsa, ha demanat ja entrevista al president Rajoy per a, a manifestar-li aquesta preocupació com a president de la Generalitat i eh, ja tenia algunes altres reunions amb el, amb el Ministeri de Foment, a la que si tot va bé li acompanyarem i, i, i i, i transmetre esta, esta, esta preocupació a partir d'ahí el pues, eh, lo que puga sorgir en els pròxims dies. Mm -hmm. Respecte al que la Generalitat tenia previst, quines obres deixaran de fer-se o es patiran un ralentiment amb aquests pressupostos respecte al que hi havia previst fer? Sí, és, és molt bona pregunta, perquè en realitat el que caldria explicar als, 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 televidents eh, que, ens, que ens veuen ara és que no és una qüestió de la Generalitat o no de la Generalitat, tampoc. Diguem, és una qüestió dels propis, dels propis ciutadans valencians que amb uns pressupostos com estos van a tindre menys possibilitats de desplaçar-se, menys possibilitats de mobilitat, més dificultats per a trobar treball, perquè, perquè tindrem que deixar de fer coses. No? I això no és el que està passant en la, en la, en la resta d'Espanya. La mitjana espanyola, nosaltres estem molt per baix d'esta mitjana d'esta mitjana espanyola i per tant hi ha coses com el, eh, el corredor mediterrani que no se podran fer, n'hi ha coses com eh, eh, les rodalies que no se podran millorar, n'hi ha coses com el transport metropolità que és inaudit que, que València no el tinga allà i que altres ciutats sí que el tinguen que no podrà abordar-se tampoc, doncs pues tot, són carreteres que encara tindrem que patir uns anys perquè no estaran arreglades, són coses que es veuen en la vida quotidiana dels ciutadans i per tant és molt important que els ciutadans siguin conscients de lo que significa esta, esta, esta baixa quantitat destinada a la comunitat valenciana en els pressupostos generals de l'Estat. Mm. Pel que fa a obres, concretament, que, pues, quin impacte pot tenir? Pues jo posaria alguns exemples, només per posar algun exemple que, que la gent puga conèixer. El Corredor Mediterrani. El Corredor Mediterrani eh, és una de les obres que, amb aquestes inversions que ens ha presentat el, el, el govern central, pues, tardarà molts anys encara en ser una realitat. No podrem enviar eh, productes a Europa, no podrem enviar cotxes, no podrem enviar eh, hortalisses, no podrem enviar ceràmica, és a dir, no podrem comerciar com altres comunitats ho estan fent. És, és incomprensible que eh, una comunitat que té un port com el de València, que avui en dia és, està dins dels 30 ports més importants de, de tot el món, ja no d'Europa sinó de tot el món, no tinga les connexions suficients amb el ferrocarril pues, per a poder encara aportar més a l'economia espanyola. No? Per tant, el corredor mediterrani serà un dels, dels damnificats, per dir-ho així, Entenem que el corredor mediterrani en si mateix no és res, sinó que és un instrument per a la millora de la vida quotidiana dels habitants de la, de, de la comunitat valenciana. El corredor mediterrani serà un és un dels damnificats, claríssimament també està a falta de prioritats, però n'hi ha altres, per exemple, eh, tren de la costa. La marina està, les marines, és eh, ja zona que, que, que en la que viuen quasi mig milió d'habitants, continuarà sense tren, cosa incomprensible. Las rodalíes concretes de Valencia, por ejemplo, la mejora de la C3, tendrá que esperar en cara. Y todos los alcaldes que están así, pues, pues van a tener que esperar, porque no ni Andinés para estos, para estos elementos. Eh, y, y en, en carreteres, pues lo de siempre. La variante de Benissa son 4 kilómetros, no estará acabada. La Fond de la Figuera... que tots hem anat per allí, la variant de la Font de la Figuera, que són 12 quilòmetres, 12 quilòmetres. No hi ha previsió d'estar acabat d'ací al 2021, quan en realitat són aquests 12,5 quilòmetres el que queda, o el barranc de la Bota en en, en el nord, en Castelló, Morella, pues encara tindrà que esperar uns quants anys més. O la T2. O la T2, efectivament, perquè la T2 és un altre exemple que tenim damunt la taula. Hem constatat que, per exemple, eh, en els pressupostos generals de l'Estat sí que n'hi ha diners eh, per a partir d'unes partides específiques per al finançament d'infraestructures del transport metropolità de Sevilla i Màlaga, per exemple, és a dir, per al metro de Màlaga i de Sevilla, i en canvi, si no n'hi ha cap partida, per a la T2. No? Eh, en una situació com la nostra que se suma a aquest infrafinançament de la comunitat valenciana, demanar que siga la Generalitat la que, la que només amb els seus fons damunt, que està infrafinançada, damunt se'n faça càrrec d'aquestes coses, és pràcticament eh, impossible. No? És, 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 eh, és, són uns, uns pressupostos molt decebedors que situen la mitjana eh, del que rebem els valencians per baix de la mitjana espanyola, El porcentaje de la inversión no arriba a ser la, el porcentaje del que some en España y las obras concretas, estos o unes altres de los que pueden hablar, pues se, damnifica, se, se, verán, se verán damnificadas. ¿no? A Matej les va a hablar del corredor cantábrico mediterráneo. Pues en los presupuestos generales del Estado, pero al 2010 no mencionan 8 milions per abordar una obra com esta, que ja no és estratègica per a Sagunt o per a València, és per a tot el Mediterrani, per a tot el Cantàbric i per tant per a tota Espanya. Mm -hmm. Si passara per Madrid seria una altra història. Pues sí, no? Desgraciadament. Pareix que aquesta és es un poc... La mentalitat de les infraestructures en Espanya té en estos moments, i això és una qüestió ja, m'has presentat com a professor d'universitat i alguna, no me puc tampoc eh, eh, llevar d'esta idea de, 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 la, de la visió més acadèmica, jo diria que en estos moments la, les infraestructures en Espanya tenen dos defectes principals. Primer, defecte, la concepció radial. Tot ha de passar per Madrid. És una concepció del segle XIX. Això, quan, quan Espanya encara era un país que tenia les fronteres molt tancades, que estava sotmès a les agressions externes, pues, doncs tindre una espècie d'estructura radial podria ser comprensible. Però avui, en el que les fronteres ja estan obertes, que el nostre mapa és el mapa d'Europa, inclús el mapa del món, l'estructura radial no té sentit. No tot té que passar per Madrid. I els pressupostos encara privilegien allò que va a parar on naix en Madrid. I el segon defecte, és que els trens que s'estan, per exemple, que ho entenguen tots, els aves que estan connectant les províncies espanyoles, són aves que no, que no tenen una continuïtat, tenen una finalització, acaben en un lloc, però no, no estan teixint continuïtats territorials. Això sabeu veu molt bé en el corredor mediterrani. Ara tindrem un ave que arribarà a Castelló, però no passa de Castelló no arriba a connectar en Tarragona, que ens permetria connectar en Barcelona, que ens permetria connectar en la frontera francesa i que ens permetria connectar en el cor d'Europa. Eh, ara s'està apostant en aquests mateixos pressupostos generals de l'Estat per un AVE a Extremadura, amb tots els respectes per als, per als ciutadans extremenys, però que no que arribarà a la frontera de Portugal. I, que, i després què? pues és possible que el govern de Portugal, com ha manifestat ja moltes vegades, no puga ni vulgui apostar per un AVE, que, que el connecte, perquè la situació econòmica de Portugal és la que és. Què farem? Un tren que acabarà en la frontera de Portugal? bueno, aquestes són les coses que tenim ara damunt la taula, no? El tren d'Astúries acabarà en León, probablement, en el túnel de Pajares veurem què passa. Esta fragmentació de, de, de fideus, diguem-ne, que encara que se vagin molt ràpid no deixen de ser fideus, no creen una trama real que estructure el mapa d'Espanya. En alguna ocasió vostè ha parlat i ha escrit sobre el cas de l'estat-nació, de la idea d'estat-nació com la percebíem, front de la ciutat. Eh, eh, Són aquests pressupostos els que, els que donen la raó un poquet a a esa reivindicació. Està molt ben observat aquest criteri, perquè efectivament, mentre altres països, en Estats Units s'està parlant ja de la revolució metropolitana. Eh, el paper de, de les àrees metropolitanes en, en el mapa del segle XXI serà fonamental. En Estats Units ja s'aposta per això, i per tant per les infraestructures que van a, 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 a vertebrar àrees metropolitanes. ¿no? Eh, en França, si un va als pressupostos generals de França, què estan fent en França? Estan preparant les ciutats per a les grans connexions fèrries. Per exemple, Lió. Lió està ja treballant per a que els ferrocarrils d'alta velocitat s'integren bé en el teixit urbà de Lió i estan preparant una ciutat per al segle XXI. Totalment diferent així. Sí. Així no tenim ni túnel passant, no tenim túnel de serreria, el corredor mediterrani quan arriba a València eh, eh, se converteix en un, en, en un coll d'ampolla, eh, les àrees metropolitanes no estan vertebrades ni estructurades i no se recullen pressupostos per això, vull dir, jo crec que s'estan fent les assignatures, s'estan eh, estudiant al revés de com s'estudien en Europa o, o en Estats Units. I justament per aquesta concepció eh, tan tradicional, tan del segle XIX, de Neu, efectivament, de quan se crea l'estat-nació, que avui encara tenim i que bueno, el context internacional no va per ahir. Com a mínim, val a dir que en els últims dies ha crescut una consciència ciutadana sobre el debat urbanístic i el debat de mobilitat en concret, que no hi ha dinar o esmorzar, que no es parle del carril bici i de totes aquestes coses. Clar. Eh, com veu vostè la, la situació i en concret el darrer debat sobre l'aparcament, la província d'aparcament en el carril bus. És pues no, normal, sincerament, és normal que, que la gent parli d'infraestructures a diferents escales. Un dels treballs de, de la geografia és es que nosaltres tenim mapes a diferents escales. Això eh, la gent ho entendrà molt bé quan jo vull Canar anar del Cabanyala a, ah, ah, sí, al, al, polígon, polígon, on està el Levante, pues necessito un mapa a l'escala apropiada. Si jo el que vull anar és del Cabañal a, a Barcelona, pues necessitaré un mapa d'una altra escala. La escala és molt important dels projectes i, per tant, eh, la gent està entrant a entendre que les infraestructures a diferent escala, des del carril bici al corredor mediterrani, determinen la seva vida. Perquè un dels factors essencials avui és la mobilitat. La mobilitat ha vingut per a quedar-se. Pues abans era una altra cosa, abans era pues, la seguretat en, eh, en l'horari, però avui la gent el que vol és la mobilitat, tenir capacitat de, de, de moure's i, i tenir la seva pròpia mobilitat. I per això els debats estan avui en primera fila i s'han vingut per quedar-se i mm. per tant hem d'abordar-los amb racionalitat, amb perspectiva i, i, eh, i amb un consens sobre totes les infraestructures que tenim que dissenyar. Mm. Respecte al, al tema de l'aparcament en concret, pensa que, que hauria de parlar-se més encara? Pensa que és prudent el començar ja a dur a terme la mesura a partir de la setmana que ve? Què considera? Bé, jo el que considero és es que seria irresponsable per la meva part dir-li a l'Ajuntament de València el que ha de fer. Jo sóc secretari autonòmic, tinc una responsabilitat que és la que jo tinc, que en aquest cas és una responsabilitat supramunicipal en el sentit d'observar a, a, a major escala justament els processos i cada ajuntament pues, té la seva responsabilitat i té la, seva, la les seues estratègies. Jo l'única cosa que jo veig així és que efectivament, per exemple, si sí que n'hi ha un tema que a mi me preocupa molt, que és el transport metropolità, que este un únic ajuntament no ho pot abordar, ni dos ni tres. Això té que ser una visió metropolitana i això té que no és una visió que efectivament en la que la Generalitat Valenciana, en este cas, per exemple, sí que té molt a dir. Mm. I amb estos pressupostos té molt a fer també o, o hi ha poc marge de maniobra? N'hi ha, poc, en ha, ha poc marge. Uh... Per ampliar, per exemple, el servei de metro, Clar. a hores d'ara és impossible o hi ha encara no, alguna possibilitat? No, no, és impossible. No. És impossible. Jo, jo soc usuari diari del metro i del tramvia, diari, diari, vàries vegades al dia, o sigui que a mi no me tenen que contar els problemes de, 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 de freqüències, de, de, de quan s'acaben els horaris, perquè tots els dies l'utilitze quatre pues, o cinc vegades, o sis, uh, i per tant ho conec, i estem davant, damunt d'aquests temes per resoldre's, però si no n'hi ha un increment. Per exemple, en aquests moments Madrid va renovar 25 estacions de metro. Entre altres, amb els 126 milions que l'Estat finança al Consorci del Transport Metropolità de Madrid. Clar, a Xina jo també podria, podria augmentar les freqüències, també podria obrir les estacions, també podríem fer altres qüestions. En aquests moments, per exemple, tenim dos problemes en, per, a, per a això que, que, que comentaves, eh, que és l'augment de freqüències. Una, el tema del finançament, que la estructura metropolitana valenciana no té finançament per part de l'Estat, Madrid, Barcelona i Canàries sí que ho té, i nosaltres no, incomprensible, i tenim un altre problema que és, està lligat, per exemple, en aquest cas concret, al número de maquinistes que tenim. El Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana ha tingut un procés creixent de, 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 de passatgers i de creixent de personal des de l'ere que se va fer en eixos moments. Evidentment, comprendràs que... Va ser una errada i ser No bueno... Com es va fer? Es va fer d'una manera que no, que no va ser racional, suficientment pensada, jo crec. I, sobretot, no van poder, no s'ha pogut respondre a l'augment de demanda del metro, la qual cosa és exitós. Jo estic molt content que el metro tinga major demanda, però per a resoldre això amb majors freqüències necessitem contractar més maquinistes. I per a contractar més maquinistes necessitem que el Ministeri d'Hacienda ho permeta. Els diners els tenim. És una situació incomprensible. Tenim més diners per a contratar més maquinistes, per a formar-los, per a crear, per a... un maquinista no se crea del no res, és un càrrec de certa responsabilitat, però no tenim els instruments del govern central per a permetre aquest augment del número de maquinistes. I, per tant, és evident que amb aquests dos problemes, jo pues, comprenc les queixes que n'hi han sobre el transport metropolità, sobre les freqüències de FGV, però serà molt difícil de modificar si no se modifiquen aquests dos paràmetres. És com els mandos d'un avió. Si tu no tens accés a aquests dos mandos, l'avió no va per on tu vols. En fi, és dur sempre parlar d'aquestes coses i, i, i haver de parlar de temes tan lastimosos, però amb intel·ligència i, i arguments com els que ens ofereix vostè sempre Sempre és gratificant, senyor Boira. Gràcies, com sempre, per donar la cara i les explicacions. No, gràcies a vosaltres, perquè jo crec que este és un tema extraordinàriament important i agraeix molt a la teua pròpia sensibilitat com a periodista i també a Levante Televisió aquesta oportunitat d'explicar als ciutadans quins són els autèntics problemes que tenim i el que significa uns pressupostos tan, tan, tan dolents per a tots els valencians, independentment de la seva ideologia, com estos que tenim. Ànim i força en la tasca. En fins, fins la propera. No, no ho deixarem caure, des de luego. Fins la propera. Gràcies.